aquesta és la raó de ser de l'acció exterior del govern de Catalunya, la defensa dels interessos de la ciutadania del país. La vostra feina és importantíssima. Catalunya s'ha de defensar directament al món i és la millor manera d'aconseguir els nostres objectius. Aquesta interactuació constant de l'economia catalana, de la societat catalana, de les institucions de Catalunya, amb el conjunt del món, ens enriqueix com a societat d'una forma destacable. Heu contribuït a un dels objectius que teníem des d'aquesta conselleria des del primer moment, que era el de reforçar al màxim, estructurar i consolidar el que és l'acció exterior del govern de la Generalitat. Ens mantenim ferms, ens mantenim amb aquesta vocació d'utilitat i podem dir que avui l'acció exterior és més forta que mai. Hem recuperat aquesta màxima interlocució a nivell internacional. Les trobades presencials són molt importants, no només perquè ens permeten debatre les actuacions estratègiques del govern en diferents àmbits, on nosaltres aportem la nostra perspectiva regional, sinó que també ens permeten compartir experiències, resoldre reptes comuns que tenim i, en definitiva, generar sinergies molt positives. Són molt útils per conèixer els projectes i les iniciatives pioneres, diguem-ne, que des del govern estem intentant treballar per presentar-les al món sobre les grans transformacions de país que estem duent a terme com a govern i que nosaltres, els delegats i delegades del govern a l'exterior, la puguem adaptar als nostres contextos per presentar-nos com a actors fiables, útils i teixir complicitats. L'acció de govern al final ha de ser uniforme, ha de tenir una coherència i això ens permet tenir espais d'aprenentatge comú i de definició i de construcció conjunta.